Home, estan comprant, però a poc, eh? No és com altres anys. Altres anys han vingut amb més fluidesa. Esta vegada costa més. Al final la gent jo crec que compra, és una tradició, però costa més. S'ho pensa més o s'ho mira més. De moment bastant bé. Hem tingut les hores puntes al migdia i ara a la tarda, ja comença a animar-se un altre cop, i de moment anem bé. De moment jo crec que aquest any anem millor, perquè l'any passat ens va ploure i vam haver de sortir corrents, i aquest any jo crec que va millor la cosa. I pel que fa a les roses, quines són les que es venen més? Les vermelles, les tradicionals de sempre. I què es gasta la gent, més o menys? Els 3 euros per rosa. Normalment sí, una rosa per persona, com a molt dues. La nostra pàtria és Catalunya, Bueno, és que els dilluns ja saps, no? Costa d'arrencar, es ve del cap de setmana, es va a treballar. No és el mateix que quan cau en un altre dia de la setmana, però sempre funciona Sant Jordi. Home, l'any passat va ser dur perquè va caure en dissabte i va caure en Setmana Santa, amb la qual cosa doncs, sembla ser que aquest any anirà millor, perquè l'any passat va ser més durillo. D'aquest any de narrativa catalana s'està venent bastants, el del Xavier Bosch, per exemple, molt, el d'Homes d'Honor, el del Rafael Nadal, que el de Quan érem feliços, també el Jaume Cabré des de fa uns mesos ja bastant. Nosaltres també hem acabat el de la Imma Monzó, hem acabat, i el de l'Empar Moliner, déu-n'hi-do també. I després autors locals també, la Pessarrodona n'hem venut uns quants, estem recomanant el del Joan Ramon Armadàs, d'assaig també el Fontana, per exemple, tot és un llibre més totxo i així. Molt en català es ven més en català? Sí, avui es ven més en català, sí. Sí, jo crec que a tot arreu està molt arrelat això de comprar el llibre, a més veus la típica família que ve i compra un per cada familiar i sí, és un dia en què tothom surt al carrer, tothom va a fer ullades a llibres i molts venen a comprar també avui. Molt bé, m'agrada molt. El que passa és que veig que hi ha menys gent que altres anys, eh? Tot i que hi ha molta gent, crec que no està sent com altres vegades. Jo crec que menys gent. Sí, jo crec que s'està notant una mica la crisi, eh? Hem vingut a la tarda perquè al matí treballàvem i ara hem vingut a passejar una mica a veure què. I llibres en comprareu? Hem comprat ja bastants. Hem comprat el d'Eduardo Mendoza, l'últim, el de la Kate Morton, un de l'Elvira Lindo sobre Nova York, contes infantils i no me'n recordo què més hi ha.